El tren, poderós mitjà de transport de viatgers i mercaderies, va arribar a Vilanova i la Geltrú l'any 1881, de la mà del somiador i emprenedor vilanoví Francesc Gomà i Ferran. Aquest invent cabdal del segle XIX va transformar profundament la ciutat i la seva relació amb l'exterior. Aquest recorregut pels viatges de la memòria, entre fum i carbó, no pretén ser una anàlisi freda de xifres, tècniques o causes i conseqüències de l'origen del ferrocarril. Aquest document pretén l'apropament al llegat humà del món del tren a la capital del Garraf i a la seva gent. Al tren hi havia la vida, per mi. Podies veure de tot. El que venia caramelos bosses de caramelos, amb cartetes, i el que cantava, un que tocava l'acordeó, és que hi havia de tot. El tren era com la vida, vull dir, era així. Quan jo era petita, des de casa se sentien els trens que passaven, ja es veia el fum del tren. I a les 6 del matí ja tocava el pito, que llavors en deien, no sé si era una sirena o què era. I a les 6 del matí, aquell recorrido que arreglaven els trens ja anaven a treballar. Fins la caiguda de la República, època en què el ferrocarril a Vilanova era controlat per la companyia MZA, treballar com a ferroviari estava molt ben considerat. Aquesta feina permetia disposar d'un sou moderadament alt per l'època i sobretot de caràcter fix. Molt ben considerats, home, sí, de noia festejava amb un festejava amb un de la renta de mira, aquests, els pirelistes també, però, a veure, potser era més els ferroviaris perquè tenien el tren de franc i tot això. Això també, sí. Mira, aquella festeja amb un ferroviari. Especialmente el personal de máquinas, ese ganaba dinero. Yo lo hablo por mi padre, porque mi padre, por ejemplo, el año 34 se compró una radio que entonces, tener una radio en casa era como hoy, qué sé yo, tener una mansión. Y yo recuerdo que mi padre el año 34 ya se compró una radio. Porque un maquinista el año 34, yo por lo que él decía, ganaba unas 400 pesetas, cuando en el taller, pues a lo mejor ganaban 250. O sea, el personal de máquinas siempre ha estado valorado, i casar-se les mujeres con los maquinistes, sí. Abans de la guerra, es vivia prou bé amb el sou d'un ferroviari. L'exemple és que molts fills de famílies de ferroviaris tenien estudis. A part d'això, a Vilanova o hi havia pescadors o hi havia gent del camp, que treballaven així. Aquesta gent, la majoria no sabien llegir ni escriure. Esclar, a nosaltres ja recordo que... jo tinc un germà que té 2 o 3 de carreres, perquè el pare no parava. O sigui, potser entre ells s'ho feien de dir han de ser més, els fills han de tenir carrera, perquè si no, no sabem res el dia de demà. I crec que ens tiraven molt per aquí, vull dir, ens animaven molt perquè estudiéssim. Els treballadors ferroviaris, durant la guerra, foren mobilitzats. Per decret, van passar a formar part de l'exèrcit republicà. El ferroviari va tenir també a la guerra, va tenir una certa sort, perquè els van militaritzar a tots. I llavors el meu pare tindria que haver estat al front. La seva quinta la van mobilitzar, però com que era ferroviari, portaven un drap groc i una màquina a sobre i estaven militaritzats. Però poc abans d'acabar la guerra, molts empleats van haver d'abandonar el seu lloc de treball, temerosos de ser víctimes de la repressió a causa del seu paper dins dels sindicats i al servei de la República. Alguns es van amagar, però la majoria van fugir cap a França. Eren un cos mobilitzat i els van fer marxar cap a França. Aleshores els van portar tots a camp... els que van passar cap allà, n'hi va haver que es van amagar, que no hi van anar. El pare era un home que deia que havia de seguir. I va seguir, i va anar al camp dels Gerrers, va anar al camp dels Gerrers, va estar 9 mesos, i com van venir no els van agafar. Tots aquests que havien anat cap allà no els van tardar molt, però no sé, el carnet no els hi van prendre, el carnet de ferroviari no els hi van prendre. I quan va arribar, com que tenia el carnet, anava cap a buscar, feia cap aquí, anar a fer una mica d'estraper-lo, perquè anaven cap aquí Caspe, que allà on hi havia farina i oli, anaven i venien i feien intercanvis. I en Cotis va començar a treballar amb una empresa petita de pintor fins que els van admetre altra vegada. Quan van entrar els nacionals,
quasi bé tots els del recorrido i el dipòsit se'n van anar amunt, cap a un sogre, amb una masia el van amagar i tot. El meu pare ja el van agafar, treballava al recorrido i com que treballava allà i anava pels trens amunt i avall, amb el meu pare el van agafar. El van agafar, va estar 3 anys a la Moderna. Era rojillo també. La gran família ferroviària de Vilanova i la Geltrú es va anar formant per ferroviaris vilanovins i molts nouvinguts. Una part d'aquests treballadors procedents d'altres zones de l'estat espanyol van ser enviats a Catalunya sancionats per haver simpatitzat amb la República, però d'altres només buscaven unes condicions de vida dignes. El meu pare va ser represaliat després de la Guerra Civil i lo van enviar castigat, entre cometes, a Catalunya, a Vilanova. I van fer la millor feina... D'on venia? Com? D'on venia? De Alcázar de San Juan. I li van fer la millor feina que li podien fer. Perquè jo recordo que nosaltres vam vindre a Vilanova en un vagó. Un vagó d'aquests que ara ja no existeixen. Un vagó de fusta. El meu pare va col·locar els llis dintre del vagó i vam venir d'Alcázar de San Juan fins a Vilanova, que van trigar 2 dies en arribar. I allí feien vida, allí dinaven, allí dormien, i vam arribar aquí a Vilanova a l'any 41. I jo recordo molt bé que quan passaven per allà per la Gavina, allò que diuen el racó de Santa Llúcia, la Gavina, ja estàvem a prop del mar, i el meu pare va dir, de aquí ya no nos vamos nunca más. Al terminar la guerra, mi padre había sido maquinista y me gustaba la máquina. Y entonces solicité venir a ingresar, era MZ aún, en el año 39. Y solicité y me admitieron. Yo solicité Zaragoza o Arcos de Jalón, más cerca de Zaragoza, porque yo vivía en Zaragoza, ¿no? Y entonces me contestó Madrid que tenía que venir a Villanueva y Geltrú. Yo ni sabía dónde estaba Villanueva y Geltrú, ¿no? Y el fogonero que llevaba mi padre conocía algo Villanueva. Y dice, joder, si es lo mejor de Cataluña, es el depósito nuevo, playa de mar y todo eso. Me cago en Dios, y dije, pues nada, hay suertecilla. Un cop acabada la guerra, el 1941 es va crear la companyia estatal Renfe. Les condicions laborals i econòmiques després de la guerra van anar canviant radicalment i es van tornar molt més dures. Molt austera, una vida molt austera, sense un gasto de res, ni un luxe ni res absolutament. I així, pues, no sé, vam passar molt just. Íbamos tirando, como dice el refrán, el hambre pasa por la puerta del ferroviario, pero no entra. Así que ganábamos muy poco, pero éramos felices, porque aquí también a mis 50 años. Yo me cargaba 6.000 kilos de carbón a pala, Vaya. desde aquí a allí, y una fiambrera de judías con morro, y una buena vaso de vino, joder, éramos felices. Els sous minsos cal afegir que es treballaven moltes hores, unes 10 diàries. Jo crec que entraven a les 7 fins a les 12. A les 12 sí que ho tinc present, que a les 12 teníem que tenir el dinar a la taula, perquè ell, com venia, després marxaven, els teníem molt poc temps. 2 hores crec que tenien a més al migdia. I després marxava? Marxaven fins a les 7 del vespre. No sé si entraven a les 7, almenys sortien a les 12, i després a la tarda no sé si treballaven 3 o 4 hores. El meu pare tenia festa cada 15 dies. I no, tampoc, perquè hi havia vacances, res, ni pensar-hi, Tenia un dia cada 15? Cada 15 dies un dia de festa festiu, Treballava diumenge. al recorregut? Sí. Que era molt dura la vida maquinista, S'anaven 3 dies, 4, anava al cap d'any, no estaven a casa. Passaven el túnel aquell de la Gentera, que s'ofegaven. Estaven fora, els havien de preparar el menjar, els cistells, i aquestes penúries, i se les passava a la família també. El pare també era maquinista i pots comptar com venia a casa, la roba que portava. I aleshores allà no els hi donaven res, ni trajes ni res. Ells solien d'anar, sort que a l'Economat de Barcelona venien pantalons i unes jaquetes, que eren unes jaquetes semblants a les de Mao. Jo la recordo acordada fins aquí dalt.
I llavors, mira, la mare li compraven un traje, suposo, 1 o 2 devia tenir, perquè quan ell vingués es pogués canviar, perquè les portaven brutes de carbó i de fum que no vegis. I tot això ho havien de pagar ells, ni sabates. Ara quan veig passar aquests maquinistes que van amb una cartera tan ben arreglats, penso, mare meva. Per les famílies, la situació econòmica durant la guerra i la postguerra venia marcada per la manca de productes bàsics, menjar, roba, carbó per les cuines i estufes i d'altres productes de primera necessitat. Per aquest motiu, la picaresca per aconseguir alguns productes bàsics va esdevenir una activitat habitual. El pare treballava a la Renfe, treballava aquí als tallers, i llavors recordo que tots quan plegaven, que sonava el pitu del recorrido que deien, ja sabíem que quan sonava el pitu sabien que plegaven els homes de treballar. Jo recordo que nosaltres vivíem cap a la Geltrú i a vegades jo jugava a la plaça del Pou i tots els que venien per aquell camí, la pujada del Cinto avall, que venien, entraven per darrere i tots venien de tort i amb la jaqueta l'americana així posada. Per una raó que us diré que potser ningú vol dir perquè els hi sembla que és una cosa que no es pot dir. Perquè ens pagaven misèria i companyia. La gent que treballava a la Renfe cobrava una misèria. Passaven més gana que un mestre d'escola que deien, no? I llavors feien la vista grossa perquè quan plegaven els homes del ferrocarril portaven a sota d'aquella americana carbó per encendre els focs de les cases o inclús per vendre en cases. El pare deia, fred no em passareu. La cuna econòmica que tenia anava amb fusta que portava el pare, amb aquests bolsos que portaven sota la jaqueta, no? Uns bolsos aquí, brisquetes de fusta. Com sortien, tots anaven plens de trossos de llenya que sota l'americana portaven. Els maquinistes aquí a Vilanova, quan passaven abans d'arribar al parc i després en sortint de Vilanova, tiraven molt de carbó, trossets de carbó a la via, perquè per la via hi havia molts nens i dones recollint carbó per poder fer el dinar o per poder escalfar una miqueta a l'hivern. O sigui, ells quan ho veien tiraven, el pare i tots els altres, tots els maquinistes. A més de la fusta i el carbó, materials de primera necessitat per poder-se escalfar, els empleats del ferrocarril agafaven qualsevol altre material que poguessin aprofitar del tren o els tallers. El recorrido, pensi que ho sortia de tot. Perquè hi va haver un que va entrar a treballar, normal. I quan va sortir, sortia coix d'una cama, ben llarga, així, no podia canviar la cama. I jo li va dir, què ha sortit a cama? No, doncs què passa? Que no digui res, home, però què passa? I portava un vestiment d'una finestra des d'aquí fins aquí. I el que anava coix. El pare estava a la part de la pintura i els canviaven. Tu em dones fusta i et daré pintura, això és intercanvi, que esclar, tot sortia del mateix lloc, però esclar, guanyaven tan poc aquell temps, havien de fer coses d'aquestes. Però tot això era degut a la misèria que havia en aquells anys. Després ja la cosa es va normalitzar, ja no. Els anys 40, al principi dels 50... En aquest context, va sorgir l'anomenat estraperlo, que consistia en el contraban més o menys camuflat de certs productes de necessitat bàsica. A l'època de l'estraperlo, els trens que venien cap al sud, doncs anaven cap a Barcelona. I abans d'arribar a l'estació de Sants, el tren afluixava la marxa i quasi parava. I llavors, de sota els seients de dalt, sortia de tot. Patates, taronges, arròs, oli amb uns recipients especials fets com d'un animal i de tot, allà sortia. I llavors allà ja els esperaven altra gent, que hi havia com unes muntanyes de pedres i el tren passava per sobre, no? I allà ja els esperaven, i llavors tiraven tot, era l'època de l'estraperlo, perquè la gent passava gana i aquella gent es havien de guanyar la vida d'una manera o d'una altra, no? I això és el que passava molt sovint. Ara, en una casa d'aquí a Vilanova, hi havia una senyora que vivia amb els Gepos, i llavors aquella tenia diverses persones que li feien els viatges diferents per anar a buscar menjar. Però ella anava en posta a buscar arròs, i després oli més avall, que no sé, anava a buscar oli i arròs.
i es feien uns vestits que es portaven com una sobrefalda, però a sota portaven bosses. Sí. I portaven ple de quilos d'arròs i de farina i tot això. I bueno, semblaven més grasses, però amb aquest sistema pues, no el van agafar mai. I va fer molt de temps i d'aquesta manera va posar front en tot allò de la casa perquè els 5 fills eren molt petits. Els extraparlistes, que en moltes ocasions només pretenien donar de menjar a les seves famílies, a vegades topaven amb la Guàrdia Civil. En alguns casos, ells feien la vista grossa, però en d'altres, els controls podien tenir conseqüències dramàtiques. Això que hem parlat de l'estraperro, doncs esclar, jo era petita, era després de la postguerra, i tinc una anècdota del meu pare que va anar a Amposta a buscar menjar, no per fer negoci, per menjar nosaltres, perquè passàvem molta gana. I el meu pare, doncs, esclar, anava en tren. I llavors, és el que em dic, els guàrdies civils s'amagaven. I llavors el meu pare portava un abric. I la meva mare li va cosir dintre de l'abric, li va posar unes butxaques i portava arròs i cigrons, no sé què portava més. I esclar, el van enganxar. Ell estava sentat i va passar a la Guàrdia Civil i li va dir què portava i ell li va dir la veritat. Diu, mira, jo tinc filles, tinc la meva sogra, la meva cunyada, que era l'únic home que hi havia a la família perquè la meva àvia era viuda, diu, i doncs he anat a buscar una mica de menjar perquè passem gana. Llavors els guàrdies civils li volien tallar l'abric. I el meu pare, que era un home jove i amb la necessitat que tenia, es va quasi posar a plorar. I llavors li van dir que no li tallarien l'abric i el van deixar passar. Llavors, nosaltres teníem el germà que era el gran i treballava a l'autòdrom de Sitges, anant a l'autòdrom, havia sigut. I llavors, esclar, vam quedar, van agafar la cara i vam quedar allà tots 4 amb la mare que no havia treballat mai, ni res, no sabia què fer. I anava a Cala Taiut a buscar menjar. El pare? No, el germà. I per què carrer? Perquè allà hi havia farina, hi havia oli, era l'única cosa que portava, oli i farina. I llavors es posaven en un paquet posat així lligat, un paquet a la mà, i a l'altre pujaven. I allà a l'estació de Cala Taiut hi havia uns guàrdies civils que ja vigilaven quan pujaven, s'amagaven als lavabos i quan arribava el tren tots corrien per anar a pujar al tren, no? Quina edat tenia, el germà? 19 anys. I quan va pujar amb una mà, com que els trens anaven així d'extraparlistes, no van ben dir doncs quan va anar a pujar amb el tren es va agafar a la barana del tren, no van obrir la porta perquè ja estava tancada i estava ple de gent, va anar un civil pel darrere, se'l va estirar i se'l va matar. A Vilanova hi havia molt de moviment a l'entorn ferroviari i això va generar una gran activitat econòmica. Entre l'estació, el recorrido i el dipòsit de locomotores van arribar a treballar més de 900 persones. Cada maquinista cuando venía aquí había en la oficina un libro de reparación y tú tenías que poner todos los defectos que encontrabas en la máquina. Y al día siguiente por la mañana el contramaestre se lo iba repartiendo a los operarios, el número de máquinas y tú te marchabas. Luego había un día de descanso que te decía descanso y lavado. Y entonces que tenías que venir tú porque llevabas una máquina fija, ¿no? Tenías que querer la máquina a la mujer, a la máquina, hacías descanso y tenías que venirte aquí, porque como estaba apagada y sin agua ni nada, para preparar los machos de prueba y eso, esmerilarlo y que fueran finos, porque si se rompía el cristal del nivel, pues tenías que ir con los machos, 3 machos que llevaba, para ver el agua, la diferencia, uno, otro, otro, y tenías que venir aquí, luego si tenías una caja que se calentaba, te tenías que meter en el foso, con packing. Éramos 3 grupos, uno se dedicaba a distribuidores y pistones, el otro grupo se dedicaba a las bielas y la rubinetería, se llamaba los grifos y las válvulas,
y el otro grupo se dedicaba a las ruedas, a los cojinetes grandes de las ruedas y al freno. Le llamaban la timonería del freno. Y después había un grupo de caldereros que eran los que reparaban dentro la caldera. Si había algunas grietas, si cambiaban virutillos, que se les llamaba, y esto era lo que había en el taller. Allí había los tornos, había las cepilladoras, había los bancos de trabajo, había la furnal, el cuarto de herramientas. Yo, si entro allá, pues como si estuviera trabajando ayer, como si estuviera ayer. El llegat humà del ferrocarril a Vilanova i la Geltrú no seria complet sense el punt de vista dels passatgers que utilitzaven els trens amb més o menys assiduïtat. Seguim aquest viatge per la memòria amb les vivències i emocions d'una viatgera vilanovina. El tren es creava com una amistat de tren, que dic jo, perquè era molt variada la gent que anava al tren. Anàvem a estudiar, anàvem a treballar després, i després gent de diferents edats, de diferents tipus de treball, però esclar, ens trobàvem al tren, i això feia que et sentissis una mica acompanyat, perquè jo era molt joveneta, clar, tenia 14 anys, 13, 14 anys, i anava sola i cada dia. Parlaves amb la gent, es parlava al tren, i per això sabies d'on sou, de Lleida, i sempre s'entablava una amistat. També les que anàvem cada dia a Barcelona, una feia ganxet, l'altra feia mitja, jo repassava la lliçó, llegia o feia un crucigrama, que sempre m'ha agradat. Hi havia ambient de tren. Tots arribàvem just a agafar el tren, però com que no passàvem per taquilla perquè ja teníem l'abono, doncs pujàvem a dalt. I algun noi veies que es cordava la corbata, els punys, que s'havien d'acabar. Alguna noia es pintava les ungles del tren. Prohibido asomarse al exterior, amb uns cartellets de coure o de bronze, així, de llautó, saps, petits. Després deia, prohibido escupir, i se prohíbe la palabra soez. Això és el que deia el tren, llavors, com a normes de conducta. La gent deia, que bonica és aquesta estació, o sigui, la impressió d'arribar a Vilanova era favorable, i jo, esclar, com a vilanovina, com que ho alabaven, pensava... A mi m'encanta viatjar en tren, encara ara, tota la vida. Sí. És que trobo que els medis de transport han de ser col·lectius, per tota la cosa que ja sabem, no? Però a més és que és bonic. Et pots tranquil·lament contemplar el paisatge, no has d'anar conduint. Vilanova i la Geltrú és una ciutat molt vinculada al tren, que avui manté diferents centres actius. Tallers de Renfe Integria, on es realitzen les grans intervencions a les unitats de Rodalies. Una de les primeres estacions de la xarxa de Rodalies per volum de viatgers, més de 18.000 al dia, i un museu del ferrocarril de gran valor i rellevància social i patrimonial que fa de custodi de la memòria col·lectiva. Això és l'herència de prop de 130 anys d'aposta decidida pel tren com a mitjà de transport que venç límits i traspassa fronteres tangibles i intangibles. És el llegat dels que van somiar que el tren seria un element decisiu per a la modernització i potenciació de la ciutat. Un llegat al que han contribuït ferroviaris i passatgers i que transcendirà gràcies als records d'homes i dones en memòria.